moltíssimes preguntes, s'han fet al llarg del matí amb el xat moltes preguntes. No crec que tinguem temps per a poder atendre les preguntes. De tota manera, jo abans de començar a formular algunes de les que he anat llegint i anar recuperant, intentar recuperar en el xat algunes de les anteriors, jo voldria fer una cosa que volia fer durant tot el matí, però perquè per una raó o per una altra no m'ha estat possible, i és expressar el meu agraïment infinit a un muntó de gent que ha fet possible que enguany tinguérem matinal, malgrat en fi, les dificultats òbvies que hem tingut sobre la marxa i les sorpreses que el propi sistema ens ha donat i que no estaven previstes. En aquest sentit, este matí m'haguera agradat, immediatament després de la intervenció de la rectora, que torni a agrair la seva presència inicial, tenia una carta molt breu de María José Lorente, la responsable de la Delegació d'Incorporació a la Universitat, en el que, entre altres coses, agraïa el vostre interès i, sobretot, volia fer una manifestació expressa del reconeixement a tota la tasca que està fent el professorat de secundària i batxillerat en un moment tan crític i tan complicat. Jo, entre altres coses, agraïments que jo reiteraré als conferenciants i als participants, etc. De la carta de María José vull destacar aquesta frase: la matinal se fa per vosaltres, els que m'esteu escoltant, que sou professors de batxillerat i secundària, la gent que està preparant els joves que vindran, segurament alguns d'ells a la universitat. La fem per vosaltres, la continuem fent per vosaltres. Enguany hem fet aquest experiment que jo crec que el balanç és positiu, malgrat tot. Com vos hem dit, vos donarem accés als vídeos, vos donarem accés a les presentacions. Les preguntes que no se puguen acabar de formular aquí, Soledad Rubio, la responsable de la Unitat de Cultura Científica de la Universitat, m'està dient per WhatsApp que habilitaran una part de la web per atendre preguntes relacionades amb les ponències que avui hem sentit. N'hi ha moltes i, com he dit al principi, molt difícil que puguem donar satisfacció a tots els dubtes i totes les qüestions. Òbviament, acabe amb agraïments. La matinal és una iniciativa de la Delegació per a la Incorporació a la Universitat. Com dic, molta més gent dona suport a la matinal, el Servei de Formació Permanent i Innovació Educativa, el seu director, Ferran Suay, està connectat i ha intentat ajudar-nos també en algun moment donat. La Unitat de Cultura Científica, que enguany ha permès la inscripció online i que ens ha donat suport i que continuarà donant suport a la matinal a través de les iniciatives que us he comentat fa un moment. La Unitat de Cultura Científica rep el suport de la Fundació Espanyola de Ciència i Tecnologia, això és important remarcar-ho. L'Institut Cabanilles, per ahí estava el director de l'Institut Cabanilles, l'Institut de Biologia Integrativa de Sistemes, les Ciències Biològiques també ens ajuden en la difusió. Òbviament, el Jardí Botànic, l'he de donar les gràcies al Jardí Botànic, encara que enguany no hem pogut estar allí, perquè espero que ens tornen a deixar gaudir del jardí i puguem fer aquestes trobades tan fantàstiques. Avui no hem tingut una part importantíssima del matinal, que és prendre cafè junts i intercanviar impressions. Això tant de bo ho puguem recuperar molt prompte. Publicacions de la universitat tampoc ha pogut posar la tradicional paradeta de llibres, esperem que continués. Ni la revista Mètode ha pogut repartir exemplars gratuïts de la revista i, per descomptat, la Societat Catalana de Biologia ens ajuda en la difusió. Doncs tornarem a repetir l'experiment, esperem que presencialment, i si no, aprenem més sobre la plataforma i, com han suggerit alguns, demanarem als responsables que busquen una plataforma més robusta i menys caòtica que ens permeta treballar millor en aquestes trobades que crec que val la pena continuar fent. I ara sí, vaig a intentar, adreçat als ponents, continuar pregant que només activen el seu micròfon els que han de respondre i que aneu enviant preguntes. En tenim moltes, ja dic que les que no se poden contestar ara, com això ho tenim gravat, que podem recuperar les preguntes, podrem contestar-les online. Xavier,
Sí, sí. Mira, jo vaig, en honor a la primera pregunta que he pogut llegir en el xat avui pel matí, encara no havies acabat tu la representació, Núria Prat ha preguntat què se sap o com podries explicar-nos de l'existència de les proves immunològiques d'antígens. Bé, és una pregunta molt interessant perquè segurament és el que més es necessita ara, no? Estan en desenvolupament i quan estiguin disponibles representarien una opció ràpida que encara que tingui una mica menys de sensibilitat que la PCR, el que ja detecten no és infecció present o passada com a l'anticòs, sinó infecció present, igual que la presència de l'RNA del virus. Aquestes proves detecten antigen, proteïna del virus. I moltes d'elles, a més, es desenvolupen en sistemes transportables i de lectura ràpida. Quan estiguin disponibles, serà un canvi de paradigma en el diagnòstic. Efectivament. Molt bé, gràcies, Xavier. Tinc apuntat, en fi, Eduardo Armiñana és un participant de la matinal des de fa 14 anys. El conec perquè és company meu de curs i des d'aquí el vull saludar a ell i a la seva germana que estan connectats. Són uns fans de la matinal i han vingut des de distàncies respectables cada dissabte que hem fet matinal. I avui hem tingut la comoditat de seguir-la des de casa amb tots els inconvenients que ja sabem. Però Eduardo ha fet no sé quantíssimes preguntes. Eduardo, no podem contestar a totes les preguntes que fas, però sí que hi ha una que he pres nota que la vull formular a Mireia en particular, però els altres ponents que vulguin dir alguna cosa també. I diu, Eduardo, se sap de 7 coronavirus humans, 4 d'ells produeixen refredats lleus, però què passa amb SARS-CoV, el primer, i el MERS, si han desaparegut o s'han atenuat? Mireia o Xavier podrien contestar probablement. Bueno, del MERS siguen, si veis la página de la Organización Mundial de la Salud, en la cual se publican datos de patógenos, se ve que del MERS hay todavía algunos casos esporádicos de vez en cuando. Del SARS sí que prácticamente creo que si hay alguno será anecdótico. Xavier, ¿puedes matizar eso? Sí, no, de SARS ya desapareció. Entonces, los últimos casos son estos que he comentado antes, que fueron escape de un laboratorio. Hubieron un par de escapes de 2 laboratorios distintos, uno en China, pero otro, si no me equivoco, fue en Estados Unidos. Es misterioso cómo el virus desapareció, pero afortunadamente desapareció. Sí. En cambio, como dice bien Mireia, el MERS siguen habiendo lo que se llaman infecciones de spillover, o sea, de pequeñas transferencias del mundo animal al humano, pero es un virus que tampoco es muy eficiente en transmitirse entre humanos, afortunadamente. Pero sí siguen habiendo casos, sobre todo en la zona de Oriente Medio. D'acord. Una pregunta relacionada que ha fet Sara, número 2, feia referència a una informació de l'Organització Mundial de la Salut que anticipava que el coronavirus actual podria arribar a ser endèmic com ho és el virus de la immunodeficiència humana. S'atreveu a fer algun pronòstic al respecte? Yo creo que con lo que se ha dispersado hay papeletas para que siga. Desgraciadament, sí. Té tots els números per convertir-se endèmic i un coronavirus més de la col·lecció. I per això és molt important la preparació de cara a la tardor d'enguany. D'acord. Potser m'agradaria afegir... Fernando, o no? Puc afegir algun comentari? Que tota l'experiència que tenim en predir, per exemple, la multianualitat
que presenten les malalties infeccioses, per exemple les infantils, podrem utilitzar-la també en cas que això es converteixi en endèmic. Espero que els rebrots siguin petits, però que, per exemple, temes de multianualitat es podran abordar amb aquest tipus d'aproximació que he presentat. D'acord. Havia alguna pregunta també, bueno, diverses preguntes relacionades amb la ponència de Carolina. He agafat també al vol una pregunta que feia Fernando González sobre l'opinió que teniu en general, Carolina en particular, tothom pot opinar, tots els ponents poden opinar, sobre l'efecte que ha pogut tindre la difusió de notícies científiques basades en prepublicacions. Prepublicacions, per als que no estiguen molt en el món de la publicació científica, són les plataformes que te permeten publicar un manuscrit científic sense haver passat per la crítica d'experts. De manera que no està publicat encara en una revista, però està perfectament accessible. Els mitjans de comunicació estan fent servir informació està en aquestes plataformes i, per tant, se difonen observacions i dades que no han passat el filtre de la revisió per part de les revistes científiques. I Fernando preguntava si s'havia mirat o s'havia estudiat fins a quin punt la difusió de notícies basades en prepublicacions havia derivat en infodèmies de notícies que no foren contrastades. Bueno, vamos a ver, justamente esto que dice Fernando no se ha hecho. Todas las encuestas que se han puesto en marcha, que se activaron desde el primer momento, han sido encuestas sobre fiabilidad y confianza, porque como en estos momentos no la hay, pues no la hay, ni en muchas instituciones, precisamente porque como hay tal nivel de infodemia, pues baja mucho la confianza y ya la audiencia, digamos, de manera general, pues vamos a ver, ponen en el mismo equilibrio, en el mismo lugar, a lo mejor pues una fuente de una institución pública que algo que te llega por WhatsApp, que es como empezaba un poco la intervención, sin distinguir muy bien qué fue noticia o qué no era noticia. Pero en cualquier caso, la pregunta concreta de Fernando no se ha hecho, no se ha estudiado. Yo no puedo decir si precisamente me gustaría poder valorar cuántos medios de comunicación o hacer un estudio diseñando una muestra de medios y ver cuántas noticias, digamos, a partir de preprint se han elaborado. Eso pues no lo tenemos, esa información. Sí que todos los estudios que hay disponibles ahora mismo tienen que ver con la confianza de la ciudadanía en las fuentes. Y bueno, han salido ya estudios de varios países comparando un poco los datos de también por qué medios se informan y por supuesto ha salido que básicamente Internet, telefonía, en fin, más que otros medios de información, ¿no? Entonces, pero la pregunta concreta, que es muy interesante, hacer un diseño de investigación basado en cuántos medios, o al menos un estudio de los medios más relevantes, cuántas noticias han seleccionado de preprint y si luego esos preprint, imaginemos que cuando pasen 6 meses los eliminan, porque después de pasar un peer review resulta que no, pues que el diseño no es apropiado, la metodología no, entonces se elimina y resulta que tú has publicado información que luego pues se ha contrastado y se ha visto que no era válido el estudio, ¿no? Que no tenía validez. Y en esa situación, pues la pregunta es muy interesante y además nos invita a que tomemos decisión para abordar algún estudio. Así que muchas gracias, Fernando. D'acord, gràcies, Carolina. Recupero una pregunta que s'ha fet molt al principi de la jornada per Alicia Nebot i tot i que ha rebut respostes via xat, en particular de Xavier López, m'agradaria tornar a fer la pregunta aquí per a que tot el món no hagi de resseguir el xat i recuperar totes les preguntes a veure si han estat contestades o no. Alicia ja té resposta, però els altres no. Alicia feia referència a la dada del 5% de seroprevalència a escala immunològica que és poblacional, a la que s'ha fet referència en algunes de les ponències,
que resulta d'aquest estudi poblacional impulsat per l'Institut Carlos III. Quin significat té això del 5%? Quines implicacions té? Podeu contestar, Xavi, Mireia, David. El 5% és molt poc. És poc, però és un estudi molt ben fet. Dels millors fets en els últims temps i dona aquest resultat. Ara, no està fet perquè no es disposa encara de les proves d'anticossos, diguem-ne, habituals, que són molt més sensibles. Això també canviarà, o sigui, i l'estudi no s'ha acabat. L'estudi planteja 2 onades més i que espero que la segona i la tercera onada ja es puguin fer amb tècniques més sensibles de detecció d'anticossos. Algunes de les quals en qüestió d'unes setmanes ja estaran disponibles i unes altres encara més sensibles en qüestió d'uns mesos. I això podria canviar aquest percentatge. De totes formes, amb els números que tenim és que una proporció no molt alta de la població és la que ha tingut el contacte amb el virus. També està el dubte que no sabem què passa quan un té una infecció no simptomàtica i si tu pots perdre, diguem-ne, els anticossos o no generar tanta quantitat d'anticossos com genera una persona simptomàtica. Tot això està per veure. Es trigarà un període de temps en conèixer com és la resposta immunològica contra el virus. Com tampoc sabem, en el cas que tinguis anticossos, si realment són protectors o no i per quant temps. Ens queda un període encara considerable per conèixer com és la resposta immune contra el virus en detall. Sí, sí, David. Voldria afegir que efectivament aquest tant per cent detectat resulta ser encara molt baixet. I els models, tots els models prediuen a aquestes alçades que hauria d'haver un major percentatge de simptomàtics que no han estat detectats per aquesta primera estudi de la primera onada d'aquesta detecció d'anticossos. Una possibilitat és que hi hagi fenòmens i això estaria molt bé, del que s'anomena immunitat creuada. És a dir, algunes grips fortes o constipats forts poden crear immunitat també contra altres coronavirus, amb el que s'anomena immunitat creuada. Clar, aquestes persones ja estan fora, ja no es poden infectar o donarien símptomes molt, molt, molt febles, però en canvi no serien detectades amb anticossos específics de coronavirus. És una possibilitat. I, evidentment, conèixer com aquesta immunitat decau és importantíssim per saber com seran les fluctuacions en els propers anys. És a dir, si hi haurà pics epidèmics cada any, si hi haurà més probabilitat que apareguin amb certa multianualitat i com seran. I totes aquestes incerteses s'han d'anar, en els pròxims mesos, s'aniran coneixent. I això també és important perquè les dades de què disposem són sempre, mentre l'epidèmia s'està produint, molt confoses i a vegades una mica fragmentàries. En l'epidèmia del 2019, els millors articles, i això està relacionat amb la pregunta que s'ha fet abans, sobre l'anàlisi de l'epidèmia, es van poder fer 3 anys després de polir i analitzar molt bé les cadenes d'infecció i les dades i contrastar-les i comparar-les i fer les comparatives entre uns països i uns altres, etc. És a dir que la qualitat de les dades, evidentment,
va millorant a mesura que passen els mesos, però tots aquests articles que surten d'entrada a les 2 setmanes de l'epidèmia i es pengen en un repositori, donen indicacions, però s'han de prendre, com es diu en anglès, amb un gra de sal, no? És a dir, amb molta cautela, no? D'acord. Si no teniu res més a afegir, introduiré una altra qüestió que pot estar relacionada amb el que estàvem comentant fa un moment. I com a membre de la comunitat educativa i la majoria dels que estem connectats avui ho som, Eduardo precisament havia introduït en un moment determinat una qüestió relacionada, però que ja és un poc més opinió que possiblement puguem contrastar amb dades, i és el tema de la presencialitat en les aules i, en particular, la presencialitat que, d'alguna manera, de manera imposada o obligatòria, se tindrà, si més no, en les proves de selectivitat, en les proves d'accés a la universitat. Això està organitzat per la Delegació d'Incorporació, que té la enorme responsabilitat d'organitzar aquestes proves cada any i enguany amb un afegit realment crític. Alguns dels ponents volen opinar sobre aquesta qüestió i fins i tot m'atreviria a preguntar-los si pensen que anem a tornar en setembre a les classes de presencialitat o haurem de reinventar-nos. Yo contestaría respecto a la presencialidad en cuanto a las pruebas, por ejemplo, de EBAU, yo no creo que haya razones científicas para tener presencialidad en las pruebas EBAU y no tener presencialidad en la evaluación de final de curso en las universidades. Entonces, desde ese punto de vista, hay evidencias científicas para intentar que no reunir a tanta gente junta y en un sitio cerrado, pero eso aplicaría tanto a pruebas EBAU como a las clases en la universidad. Y relacionado con eso, yo dudo mucho que en septiembre la epidemia esté controlada, con lo cual la situación de recomendación no creo que difiera mucho de la que tendremos pronto. Es una opinión personal, pero yo creo que es posible que sigamos con docencia online el segundo cuatrimestre de este año. Gràcies, Mireia. Sé que l'opció, perquè s'ha fet públic ja fa molts dies, l'opció que ha triat aquest districte, el districte universitari aquí, és de fer les proves en els centres educatius, no reunir a tots els estudiants com se feia tradicionalment en grans aularis aquí en el campus de Burjassot o en la Universitat Politècnica, sinó de que les proves se facin en cada un dels instituts i centres educatius. Això sí, això significa una logística completament novedosa en quant a com organitzar l'examen, les persones que l'han de cuidar, etc., però que és possible que se puguen tindre aglomeracions menors de persones i utilitzant sales suficientment grans amb un distanciament personal important. Aquesta és la informació que jo he llegit en algun mitjà de comunicació i crec que és la línia que se va a seguir, perquè l'examen a distància, Mireia és també col·laboradora de la docència en la universitat i ho sap perfectament, fer exàmens com haurem de fer ara a final de curs a través d'aula virtual, a través de sistemes a distància, cada estudiant estant a casa, ja planteja seriosos dubtes sobre com desenvolupar aquest tipus de proves, fer una prova tan sensible, per dir-ho d'alguna manera, com la prova d'accés a la universitat, en què cada estudiant estigui a casa, també es comportaria també una problemàtica addicional molt forta.
Yo tengo un comentario que hacer. Si se hace en los institutos, desde luego tiene muchas ventajas con respecto a hacerlo en grandes aularios, pero hoy en día muchas asignaturas de la universidad tienen 15 alumnos, 20 alumnos, y se podría haber garantizado que esos alumnos estén en un aula grande con las mismas medidas o más de seguridad y de distanciamiento que tendrían los estudiantes en sus institutos. Simplemente es un comentario que creo que puede ser similar. Sí, y, con respecto a la seguridad de una prueba tan sensible como el EBAU, desde luego yo coincido contigo, pero yo creo que los exámenes finales de un curso de la universidad son también sensibles y que si no se puede garantizar la seguridad para el EBAU, quizá estemos diciendo que tampoco le estamos garantizando para la universidad. No lo sé, quizás sí, però... Sí, estic totalment d'acord, Mireia, efectivament. Bé, continuen entrant preguntes. Jo tenia alguna qüestió relacionada amb el tema que Carolina ha fet... Bueno, diverses ponents han fet referència perquè és un tema científic, però que al mateix temps ha donat molt de sí en les xarxes socials i en la difusió d'aquestes mentides o manipulacions informatives, que és el tema de l'origen del virus i l'origen de la pandèmia, que Mireia, m'ha agradat molt que tu has fet la diferenciació. És molt important diferenciar quan parlem de l'origen del virus, per una banda, i quines tècniques i mètodes tenim per abordar un problema com quin ha estat l'origen del virus, que la hipòtesi, com molt bé heu dit alguns de vosaltres o tots, la hipòtesi més sòlida que tenim en aquest moment és un salt zoonòtic, és a dir, un pas del virus d'una espècie animal no humana als humans i la posterior transmissió entre humans. I això s'haurien de donar, diguem-ne, aquestes condicions. Però, al mateix temps, quan s'ha produït i on s'ha produït aquest salt zoonòtic, si en el mercat de Wuhan o en un laboratori o en un altre lloc desconegut. És a dir, hi ha moltes qüestions relacionades amb l'origen del virus i amb l'origen de la pandèmia i han anat algunes d'aquestes preguntes. He vist que Fernando, per exemple, contestava a algunes qüestions relacionades amb l'origen. A mi m'agradaria que repassàrem un moment aquesta situació i com ha donat, diguem-ne, combustible, perquè jo he tingut per interès personal, he seguit un poc aquest tipus de notícies, com ha donat combustible a no ja les notícies falses o manipulades en mitjans de comunicació de tercera fila, sinó grans mandataris i fins i tot representants governamentals, en aquest cas de la Xina, de la República Popular Xina i dels Estats Units d'Amèrica, han utilitzat aquestes informacions per a llançar-se la culpa, entre cometes, uns als altres i, en la meva opinió, desviar l'atenció d'altres problemes igual o més greus. M'agradaria que, de manera més o menys ordenada, els ponents digueren alguna frase, alguna opinió sobre com veuen aquest flux de la informació i com ha estat manipulat, en molts casos, amb interessos clarament polítics en aquesta pandèmia. Yo, si quieres, puedo hablar un poco de la parte de comunicación política, ¿no? En este caso de comunicación. Vamos a ver, cómo se ha utilizado la información por parte de grandes presidentes, ¿no? Precisamente estoy viendo que 3 presidentes de 3 grandes potencias son los que están en primer lugar con los países con el mayor número de mortalidad, ¿no? Que son los negacionistas, los 3 que negaban estos hechos. Y cómo se ha utilizado esta información de una forma pues bastante malsana y claro, si te lo dice el presidente de tu país, ¿no? Pues cabe pensar que tú tengas algún tipo de interpretación. Pero bien, ¿qué es lo que ha ocurrido? Bajo mi punto de vista, que yo trabajo siempre en la comunicación científica, aquí lo que ha ocurrido es que a la comunidad científica se le ha demandado que diera respuestas excesivamente rápidas. Y esto no puede ser, como bien acaba de decir Xavier hace un momento.
se han pedido respuestas muy rápidas. Es decir, las respuestas muy rápidas se responden siempre en la toma de decisión en el ámbito de la sociedad en la que vivimos, siempre ha estado vinculada con periodos bélicos. Uno, en un periodo bélico, tiene que responder rápidamente. En los periodos de paz o de entreguerras, normalmente se tiende a, la comunidad científica necesita tiempo. Y gastando una broma, esta es la razón por qué no hay un epidemiólogo en CSI, porque en 24 horas no se puede responder a lo que se demanda. Entonces, ese espacio que ha dejado, porque la comunidad científica no podía responder a lo que quizás se estaba preguntando permanentemente, ¿no? Desde muchos medios, o los periodistas cuando hacen preguntas constantemente buscando respuesta, lo han copado personajes de la vida política y además con los argumentos que hemos visto por redes sociales. Y bajo mi punto de vista ha sido como que se ha aprovechado esta coyuntura para introducir un discurso, pues, obviamente pseudopolítico y muy negativo, pero aprovechando que la comunidad científica pues no podía responder. ¿Cómo vas a responder a las 2 semanas cuestiones de una epidemia? O incluso hoy día se están haciendo preguntas diariamente, en las ruedas de prensa se hacen preguntas que no se pueden responder porque se está trabajando y los estudios epidemiológicos necesitan diacronía y necesitan tiempo para poder utilizar todas las variables. Entonces, claro, cuando yo he dicho antes que la sociedad o la audiencia debería tener herramientas y criterios, esto tampoco se consigue rápidamente. Esto se necesita después de mucho tiempo de una gran conciencia social, es decir, de que la ciudadanía pase a la acción, tenga una gran conciencia y responsabilidad sobre el consumo que hace de la información, ¿no? Entonces, bueno, bajo mi punto de vista, yo creo que ha habido un aprovechamiento, ¿no?, del discurso político en un momento en el que no se podía dar una respuesta ante un tema que era de una naturaleza pues que desbordaba, ¿no?, a toda la comunidad. Y bueno, y luego también, pues, buscando y demandando, como bien sabéis vosotros, y esto lo remarco mucho en los estudios sociales, se solicita como una especie de verdad incuestionable a la comunidad científica. Es decir, no se, la sociedad en general no valora los niveles de evidencia. Y si un trabajo, como ha dicho previamente Xavier, tiene más o menos evidencia o ha fallado, eso no lo sabe nadie. Si hay un preprint, pues alguien lo va a tomar como si fuera una verdad absoluta, sin saber cómo funciona la ciencia. Porque cómo funciona la ciencia, la sociedad en general no lo sabe, según dicen las encuestas de opinión. ¿Cómo funciona la ciencia? Y es así de fácil. D'acord, gràcies, Carolina. Algú més vol afegir alguna cosa? Mireia o Xavier o Dani o David? Bueno, sí, yo simplemente también a colación de esto y también una pregunta que he visto en el chat que decía que diéramos la opinión sobre la hipótesis de que se haya escapado del laboratorio que lo hacen, que analizaban, y decía, ¿se puede comprobar haciendo una filogenia del virus actual si proviene de esos casos, ¿no? Sí, por supuesto, en teoría los virus con los que trabajan están secuenciados y disponibles y no parece que ninguno de ellos se parezca lo suficientemente al actual. O sea que no hay ninguna evidencia ni que haya escapado de allí ni hay ningún otro conocido o secuenciado hasta el momento que se parezca lo suficiente como para pensar que es la fuente o la fuente de la epidemia. Igual Fernando o más gente también incluso en la audiencia puede comentar en esto. Pues, efectivament, que jo voldria afegir que quan en passa, que ha passat alguna vegada, per exemple, ja va haver-hi una grip al 77 que es sospitava per proves serològiques que s'assemblava molt a un virus anterior, perquè hi ha potències que guarden tota la col·lecció, no? I finalment va resultar que sí, que s'havia escapat d'un laboratori. No se sap ben bé com.
de seguida se sap, no? I aquest no és el cas pel nou coronavirus, com bé han dit Mireia. Igual que això que vaig comentar abans, que hi havia hagut diversos casos del primer SARS que s'havia escapat del laboratori, més que escapar-se, és que 2 o 3 treballadors del laboratori es van infectar amb el virus, no? Doncs també se va saber de seguida que l'origen era del laboratori, no? O sigui que ara la filogènia permet fer això i rastrejar d'on ve. D'acord, gràcies. Bé, estem arribant al final perquè igual que jo tinc sempre molta obsessió de ser puntual per a començar, també la tinc per acabar, perquè jo crec que és un dret de totes les persones que mantinguem l'horari i sobretot quan ja arriba una hora ja en què tot el món tindrà ganes d'anar a dinar. Hi ha algunes preguntes, bueno, hi ha moltíssimes preguntes, com hem dit, obrirem un espai web per a intentar respondre, algunes que tenen que veure, per exemple, amb la supervivència, la viabilitat del virus en superfícies, l'eficàcia d'alguns sistemes d'eliminació, l'ozó, la llum ultraviolada, etc. D'això també hi ha molta informació i molt d'oportunisme, també, per cert, en algunes empreses que estan intentant colar sistemes de desinfecció que no estan suficientment contrastats. Sobre això estem una mica al descobert. He llegit que molt recentment l'Organització de Consumidors havia encomanat un treball sobre la presència de virus en la superfície de productes que estan en el supermercat. A mi m'arriben consultes d'amics i familiars sobre si han de rentar amb lleixiu tot el que compren al supermercat. Jo crec que hem de ser conscients que la càrrega viral que pot haver en un paquet d'arròs és, si és que existeix, infinitesimal. I que ningú comença a llepar les coses que porta del supermercat. La fruita i la verdura la sols pelar i cuinar. I normalment el que te menges és l'arròs, no el plàstic que està cobrint l'arròs. Per tant, jo crec que ahir hi ha que ser molt racional, hi ha que posar també molt de sentit comú en moltes de les coses que sentim i escoltem. He vist unes quantes intervencions que pregunten sobre la relació de la xarxa 5G i l'origen del coronavirus. Òbviament, és una de les coses més absurdes que he sentit en la meva vida i circulen com la dinamita per totes les xarxes socials aquestes teories estrambòtiques que des del punt de vista biològic no tenen ni caps ni peu. Jo crec que tots tenim la responsabilitat d'intentar ser crítics, prudents. Òbviament, la prudència, i aquí dins d'aquesta prudència hi ha 2 paraules clau que per a mi són importantíssimes. La higiene per un costat i la distància per un altre. És a dir, mentre mantinguem aquestes 2 premisses, jo crec que avançarem molt en el control de l'epidèmia, però també ho ha dit algú en algun moment i ha aparegut per ahir pel xat. Aquest virus no desapareixerà. Això no és una guerra de destrucció del virus. El virus, en el sentit biològic, no és destruïble. Pot ser s'atenua, pot ser queda arrecerat en algunes poblacions, però hem d'aprendre a coevolucionar amb ell. I totes les mesures que estiguen a l'abast nostre en els pròxims temps, començant per nous fàrmacs o vacunes, etc., ens ajudaran a aquesta convivència forçada que, molt bé, ho heu dit alguns, no és la primera vegada, però tinguem present que no serà l'última. I, per tant, jo crec que el món, l'experiència que ha tingut el món amb aquesta pandèmia ja no és simplement que científics ho diuen o ho hem llegit en un article o en un llibre sobre el virus, sinó que és una realitat que tot el món ha tingut una experiència en primera persona i sabem de què se tracta. De veritat, moltíssimes gràcies a tota la gent que ha... Gràcies per descomptat als ponents, que m'ha agradat molt com ho heu fet, m'ha agradat els petits problemes que hagin pogut tindre de so, de presentacions, etc., que hem hagut d'anar improvisant una miqueta al llarg del matí. I res, simplement
m'ha agradat molt poder tindre aquesta matinal. No m'ha agradat gens no poder-vos veure les cares, no m'ha agradat no haver pogut prendre aquest cafè a l'ombra dels arbres del botànic i, en fi, fins la propera vegada que siga presencial, si el coronavirus vol. Moltes gràcies.